Vol dir que si en 70 anys estic jo firmant una cosa quan tingui 80, si encara sóc viu, encara tinc aquella agonia a sobre? Però jo no vull mirar un tema meu personal. Vull dir, el que he de mirar és que quan jo tinc un company al costat i estem parlant, doncs millor aquell company m'explica la seva vida i el seu problema. Diu, jo amb això que tinc és que tinc que continuar treballant. Aquest és l'altre punt, que els arquitectes jubilats, passius, tenen que continuar treballant. Poder jo no he decidit que no em responsabilitzo perquè hi ha una altra cosa. Tu continues treballant, signant un plano, responsabilitzant-te d'aquell plano, llavors tinc 10 anys de responsabilitat civil sobre aquella cosa. Vol dir que si en 70 anys estic jo firmant una cosa quan tingui 80, si encara sóc viu, encara tinc aquella agonia a sobre? I si em passa alguna cosa abans, tinc que tindre un seguro complementari perquè la família no rebi tot allò. Home, no podem descansar d'una punyetera vegada parlant en plata? Vull dir que